Seguirem amb en Jordi Vitrià, que ens parlarà de la intel·ligència artificial com a tecnologia habilitadora en salut. En Jordi Vitrià és informàtic, és professor del Departament de Matemàtiques i Informàtica de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Anem a parlar del tsunami de la IA, però abans a mi m'agradaria explicar una cosa, perquè fer un petit preàmbul. És a dir, hauríem de partir de la realitat, i és que la IA per si sola no arreglarà els problemes de la sanitat. És a dir, tenim problemes tècnics, estructurals, financers, de governança, etc. I aquí tenim una llista, ens falten professionals, estem saturats a les urgències a la primària, l'envelliment de la població és un repte, l'augment de la cronicitat és un repte, la salut mental, l'equitat, etc. Pot ser un pal·liatiu per aquestes coses? Jo diria que sí, pot ser un pal·liatiu, però no ens desviem i no pensem que la intel·ligència artificial arribarà i ens solucionarà tots aquests problemes, perquè aquests problemes van de persones, de diners, d'organització, etc., cosa que la intel·ligència artificial a dia d'avui no està previst que intervingui. Llavors, de què parlem quan parlem d'intel·ligència artificial? Per desmitificar una mica, bàsicament parlem de sistemes informàtics. D'uns sistemes informàtics que, a diferència, com el que comentava abans el Santiago, abans gestionaven dades, ara aquests sistemes informàtics són capaços d'aprendre de dades. És a dir, si les dades tenen les característiques que ens han comentat i són interpretables, etc., aquests sistemes són capaços d'aprendre habilitats noves i poden servir per donar suport o millorar processos clínics, assistencials, de recerca, etc. Llavors podríem distingir, perquè cada vegada més es va fent més clar que en el món real la IA s'està desenvolupant de dues maneres. Podríem parlar de la IA personal, que és aquella IA que és un instrument de suport directe al professional per tot tipus de tasques. En el cas dels metges podria ser el programa informàtic que l'ajuda a fer un millor diagnòstic per un pacient concret, etc. I posats en aquest punt hauríem de comentar això que posa al darrere, que a vegades pren la forma de Shadow AI. Shadow AI és tota aquella intel·ligència artificial que s'està fent servir en una organització i que l'organització no ho sap. Això, si parleu amb la gent que està gestionant intel·ligència artificial a nivell de grans organitzacions, jo us diria que és la preocupació número 1. D'acord? Què fa la gent que jo no sé amb intel·ligència artificial? Per què? Perquè és molt perillós. És molt perillós si aquest ús no és correcte, si hi ha filtratge de dades, etc. Per tant, és un concepte que jo us recomanaria que us el quedéssiu, la Shadow AI, perquè és molt difícil de gestionar, però és un problema absolutament real. I la Shadow AI és la IA aquesta portada al nivell personal. A mi el ChatGPT m'ajuda a fer no sé què, per tant ho faig, però queda fora del control de l'organització. Després tenim la IA que, diguéssim, es desenvolupa a nivell de l'organització i és una eina que ens pot servir per planificar, per gestionar, per optimitzar, en el cas del sistema de salut, i després ho veurem potser també com una eina d'equitat, de rebot, no perquè estigui dissenyat d'aquesta manera, però veurem com la IA, amb una mica de sort, podrà, en el nostre cas, sobretot a Catalunya, podrà servir com una eina d'equitat. Què vol dir el títol d'aquesta xerrada? És una tecnologia habilitadora. Com a tecnologia habilitadora ha de quedar clar que la IA no ve a substituir la pràctica mèdica, ni assistencial, ni de gestió, sinó que amplia allò que els professionals poden fer i com ho poden fer. Si parlem de la medicina, la radiologia en un moment determinat ens va permetre veure coses que no es podien veure abans, i això va suposar una revolució. Després va venir la via informàtica i ens va explicar que podíem fins i tot mesurar algunes coses que fins ara eren desconegudes, etc., entendre riscos invisibles en pacients concrets, i d'aquí anem cap a la medicina personalitzada. La IA afegeix una nova capa en aquestes capacitats del professional, que és una capa que en diem de predicció-comprensió. Predicció vol dir la IA és, sobretot la IA clàssica, no la generativa, és bastant bona predint, diagnosticant, podríem dir,
i de comprensió en el sentit de, això més la IA generativa, tal com ens comentava també el Santiago, ens està obrint les portes a fer coses que fins ara semblaven quasi impossibles, que era com entendre un historial mèdic escrit fins i tot a mà, d'acord? Amb la lletra de metge. Per tant, tenim una nova capa que amplifica la feina dels professionals, però no deixa de ser això. Per tant, la IA no és un nou col·lega, no l'hem de veure en cap cas com un nou col·lega, és un nou instrument clínic, si vosaltres voleu, i si la gent que està més involucrada en gestió, és una nova eina de gestió. Bé que és veritat que és més versàtil que les eines actuals. Ens permet anar molt més enllà, fer coses molt més agosarades, però no deixa de ser un instrument o una eina. I com qualsevol instrument o eina, cal saber quan, com i per què fer-lo servir. Què ens pot fer guanyar l'ús de la IA en el sistema de salut? El Genís Roca, l'altre dia vaig llegir aquesta entrevista i em va fer molta gràcia. Diu, quan parlem de digitalització, diu, jo no conec cap empresa que es vulgui digitalitzar. Absolutament cap. Diu, les empreses el que volen són dues coses, guanyar eficiència en gestió i estalviar costos. D'acord? En aquest cas no estem parlant d'una empresa, estem parlant del sistema de salut. Segurament podríem compartir el de guanyar eficiència en la gestió, el tema d'estalviar costos no seria el prioritari, seria un altre, però... És a dir, aquests són els valors realment en els que els hem de fixar quan estem pensant en aplicar la IA. I des d'aquest punt de vista és el que dèiem, és molt versàtil. Si parlem de diagnòstic per la imatge, què ens aporta? El reconeixement automàtic de patrons en diferents tipus de modalitats mèdiques, i això fa que augmenti la precisió, redueix el temps de lectura, etc. I ens soluciona problemes de gestió. A Catalunya cada any es demanen milions de radiografies des d'assistència primària. Només hi ha 700 persones per llegir-les. Això està col·lapsant. Com no tinguem sistemes que ens ajuden a fer un screening, segurament dels casos més evidents, els complicats els deixarem pels especialistes, però com no fem un screening d'això, el que no podem fer és anar augmentant la plantilla de radiòlegs que es dediquen a mirar radiografies que en el 80% dels casos no eren necessàries, eren simplement una precaució. La predicció del risc clínic. Sí, tenim models que anticipen descompensacions, reingressos, etc. Per tant, permet intervencions preventives i personalitzades. En el món del triatge, recomanacions basades en dades reals o no només en protocols, millora la priorització i l'eficiència. Això no és una llista exhaustiva, simplement exemples. En el cas de la salut digital tenim els sensors, els wearables, les aplicacions en IA que permet fer un seguiment del pacient un cop surt del centre hospitalari i veure com evoluciona de forma no intrusiva. En el món de la recerca, que és un món molt important, estem descobrint biomarcadors, estem fent anàlisis òmiques, el qual accelera el coneixement científic, i en el camp de la gestió hospitalària podríem parlar des de l'optimització de fluxes, la planificació de quiròfans, la logística, etc. Aquí sí que estem parlant de reducció de costos i millora de la qualitat del servei. Per tant, quan parlem d'IA, sempre molts textos que estan relacionats amb l'IA ens parlen de la transformació, la revolució, no sé què, que realment ens hauríem de fixar en la darrera columna. Quin és el valor que aporta i tenir clar que si volem fer servir la IA és perquè la darrera columna és la important. Però la IA, si realment volem explotar tot el seu potencial, té uns requeriments molt durs. És a dir, la IA que portem a la butxaca en el mòbil no té requeriments pràcticament, és entrar la informació que nosaltres volem i ens donarà una resposta, però tal com hem vist això és més complicat. És a dir, quan volem fer servir la IA en el món de la salut, tenim el món de les dades, que ja hem vist, si no tenim una recollida i integració segura d'informació clínica, genòmica, social i ambiental, perquè al final moltes coses depenen de dades socials que ara no estan directament connectades i també fins i tot ambientals, doncs no ho farem bé. I això vol dir que ens falten grans projectes, us diria, de país, que comentava, que és dir com ens ho muntem això, com creem un espai de dades de salut en els quals el pacient tingui control també de les seves dades, com ens ho fem per tenir un estàndard a l'hora de guardar dades amb un OpenEHR, com ens ho fem a l'hora de transmetre dades, perquè haurem de poder transmetre dades a altres països europeus. Si a mi m'agafa no sé què a Brussel·les o a Berlín, des de l'Hospital de Brussel·les o de Berlín hem de poder capturar també les meves dades, etc. I això, anem caminant, però això encara no està fet.
Algoritmes i models, segurament és el més madur, que és el que comentàveu abans. Hi ha molta oferta. Hi ha molta oferta de pots fer servir això per fer això, però tota aquesta oferta no s'integra en el nostre sistema de salut. Està lluny d'integrar-se. Després necessitem una infraestructura digital. Necessitem un suport tècnic per emmagatzemar, transmetre, calcular, fer inferència amb els sistemes d'IA. D'acord? Que això on ens porta? Ens porta a l'espai europeu de dades, al sistema d'inferència d'IA, que ara us comentaré, l'espai de dades del pacient, el Federated Learning, que amb l'ús de dades secundàries és molt important. Com podem entrenar sistemes amb intel·ligència artificial que no són només els del meu centre, sinó són de diferents centres, i a més que no calgui fer que aquestes dades viatgin, perquè això és molt complicat, molt delicat, etc. Això es diu Federated Learning. En el cas de la inferència en sistemes d'IA, és un cas interessant perquè és aquest que us deia que ens pot portar una mica cap a l'equitat. Ara mateix es té la sensació que el sistema no és... No hi ha equitat en el sistema. Això vol dir que segons quin hospital et toca tindràs una millor atenció, tindràs uns millors aparells, tindràs uns millors diagnòstics. Bé, això que en certs nivells no es pot canviar, a nivell de l'IA sí. El que no podem permetre és que si estàs a l'Hospital de Manresa, el sistema d'IA que es faci servir per diagnosticar-te sigui pitjor que el que hi ha al clínic. Això vol dir que necessitem, a nivell de Catalunya com a mínim, un sistema d'inferència en IA que sigui el mateix per a tothom i que ens asseguri l'equitat des del punt de vista de la intel·ligència artificial. Qualsevol pacient a Catalunya hauria de ser tractat amb el mateix nivell de qualitat i de facilitat. I això, us deia, la IA potser posarà una pedreta en la idea de l'equitat perquè no hi ha cap altra manera de muntar aquests sistemes que no sigui d'aquesta manera. Després tenim les interfícies humanes, que són molt importants i que a vegades queden relegades al final. Abans heu vist, Santiago ens ha ensenyat interfícies, eren interfícies que fan por, no? Això ho hem de canviar. És a dir, la traducció dels resultats de la IA cap a accions comprensibles per l'usuari, ja sigui l'infermera, ja sigui el metge, ja sigui qui sigui, i pels pacients també. També s'ha comentat, els pacients venen informats, venen amb el xat GPT a la butxaca. Per tant, necessitem desenvolupar quadres de comandament clínic, assistents virtuals, sistemes d'explicació, això l'explicació en comentarem més tard. I després tenim els temes de governança i ètica. Tot això que estem parlant no es pot fer sense una supervisió, sense transparència i sense seguretat en l'ús de la IA. Això implica també molts nivells de la gestió. Implica que les organitzacions han de muntar el que se'n diuen comitès d'IA responsable, perquè és un tema prou específic per ser tractat de forma específica i a la majoria de sectors industrials així es fa. És a dir, les grans empreses multinacionals tots han dedicat un comitè a el que se'n diu la IA responsable. Els comitès ètics hauran de fer un exercici d'actualització perquè ells mateixos es queixen que els estan arribant problemes que no entenen del tot i que no són capaços de... Haurem de veure com es munta el tema de les auditories, Europa ens obligarà i per tant s'haurà de veure com s'audita, això serà una cosa relativament nova, etc. Per tant, sí, la IA com a idea és molt bonica i interessant, si volem que aquesta IA es converteixi en una infraestructura habilitadora, tenim feina per davant. És a dir, i aquesta feina no la podem oblidar, no és tan brillant com podria ser el nivell dels algoritmes i els models, però si no, no té sentit. Quins són els... Després ja en parlaran més profunditat, però els reptes ètics, legals i professionals. Aquí només us he posat uns quants, perquè veieu que tampoc tot està dat i beneït. La transparència és evident, és a dir, no podem treballar sense enviar, sense tenir un alt nivell de transparència, però l'explicabilitat, que és un mantra que es comenta sempre, això ja ho veurem, perquè no està gens clar que es pugui explicar. Hi ha coses que la IA fa molt bé i prediu molt bé que no són explicables. Igual que un metge tampoc te les pot explicar. Llavors hi ha un mantra que va dient tot ha de ser explicable. Bueno, explicable què vol dir? Quan hi penses una mica i treballes en aquest tema, t'adones que l'explicabilitat només és un mitjà per a un fi, que és la confiança. El pilot no sap com va un avió. No pot explicar-te com funciona un avió, però té confiança en l'avió. Per què? Perquè hi ha hagut molts tests, moltes proves, molta experiència, etc. Segurament en certs sistemes d'IA podrem tenir explicabilitat,
però amb certs sistemes d'IA haurem de renunciar a aquesta explicabilitat i canviar-ho per generació de confiança. Això és un pas que a nivell públic no es parla gaire, a nivell científic molt més, però és així. No posem tots els ous a la cistella de l'explicabilitat perquè ens n'endurem un desengany. El tema de biaixos i desigualtats, per què? Perquè moltes vegades quan ens venen un sistema d'IA són models entrenats amb dades desconegudes, almenys per nosaltres, no sabem amb què ho han entrenat, no sabem si són representatives, no sabem si són biaixades, no sabem en pacients de quina part del món estan entrenades, a nivell genètic pot ser complicat si ho apliquem a Àsia, perquè hi ha diferents models genètics que no apliquen aquí, etcètera. El tema de protecció i privacitat de dades, evidentment. També ha sortit abans la supervisió humana i la responsabilitat clínica. De qui serà l'última responsabilitat? Fins on arriba la responsabilitat del que ha fet l'eina i la responsabilitat del que la fa servir? Penseu que la IA en salut és una tecnologia crítica del risc, segons la Unió Europea, i per tant això obliga a desenvolupadors i a deployers, és a dir, els que ho fan servir. Hi ha obligacions per tots. I per tant això de la responsabilitat clínica segur que hi ha una part que s'haurà de discutir i veure com aplicar. I després haurem de veure com validem tot això segons el reglament europeu d'IA. De moment és una cosa encara definida al nivell, però això s'ha d'anar baixant i això ho ha d'anar baixant cada país i cada país haurà de veure com realment valida aquests sistemes en el seu àmbit propi. I parlem una mica del tema de l'alfabetització digital sanitària. El que és evident és que els professionals de la salut, si volen integrar-se en un futur proper, esperem que proper, en el qual la IA sigui una eina habilitadora dins del sistema de salut, necessiten adquirir noves competències digitals i ètiques. Han d'estar a interpretar models. I això què vol dir? S'han d'haver barallat alguna vegada amb un model d'aquests i veure què fa bé, què no fa bé, de què me'n puc enfiar, de què no me'n puc enfiar. Han de validar críticament els resultats, han d'entendre els límits, etc. A més, aquests professionals de la salut hauran de conviure amb equips híbrids, sobretot en certes especialitats. On hi haurà informàtics, bioestadístics, bioinformàtics, experts en dades, experts en IA, etc. I aquí ens cal un llenguatge comú i una formació que en aquests moments no existeix. I després també s'ha comentat, la IA tindrà un rol molt important com a eina de formació contínua. Els simuladors, els casos virtuals, el Santiago ha explicat un cas molt concret, que té un potencial brutal, que és generar dada clínica sintètica. Això fa que els nostres alumnes puguin treballar amb datasets impressionants, amb un nivell de realisme impressionant, que abans era impossible. I això ho podem fer amb imatges, ho podem fer amb moltes coses. Aquesta vessant de la IA com a eina per incrementar el nivell de l'ensenyament és molt interessant. I aquí us comparteixo una cosa que vam estar estudiant l'any passat i que és interessant, i això és per als estudiants de l'àrea de la salut, quines competències a nivell internacional s'estan pensant a l'hora d'integrar-les dins dels plans d'estudi per crear professionals que estan preparats per abordar aquestes tecnologies. Els dos primers, si voleu, són els trivials. Coneixements bàsics d'IA, molt bé. Implicacions socials i ètiques de la IA, molt bé, això és el que tothom esperaria. Però és interessant veure, això és una convergència de diversos papers entre Estats Units i Europa. Visites clíniques millorades amb IA, s'ha comentat abans. Això de a la consulta som 3, o 4. La IA del professional, la IA del pacient, el professional i el pacient, com es gestiona. Que sapigueu que Harvard dedica hores de classe, dedica crèdits en aquest punt. On fan simulacions, fan que els estudiants se sentin en una taula amb un pacient simulat, amb una IA. Per què? Perquè quan els hi passi això a la consulta no sigui el primer dia que els hi passi i que tinguin recursos, sobretot per no perdre la confiança al pacient, perquè és molt fàcil en aquestes situacions perdre la confiança al pacient. Després també l'avaluació basada en l'evidència de les eines basades en IA. Canviarem d'instruments. Abans tenim una certa confiança en els instruments que tenim, ara tenim uns instruments que tenen una natura diferent i, per tant, aquesta confiança, aquesta incertesa també existeix en les prediccions de la IA. Haurem de treballar aquest aspecte. I l'últim és molt interessant. L'anàlisi del flux de treball en les eines basades en IA. La IA, com qualsevol tecnologia,
com els ordinadors, no acabarà de materialitzar-se del tot fins que no canviem els nostres fluxos de treball. Per què? Perquè qualsevol eina que tu introdueixes en una organització fa canviar els fluxos de treball. I si hi ha alguna eina, com van ser els ordinadors van trigar molt a passar a la taula del metge. Molt vol dir molts anys. D'acord? Ara ningú pensaria en un metge sense un ordinador. Bé, potser podem començar a pensar gràcies a la IA, però en aquests moments però la IA canviarà fluxes, canviarà maneres de treballar, canviarà moltíssimes coses. I hem de treure professionals que siguin capaços d'analitzar i estar preparats per adaptar-se a aquests canvis en els equips, rols, responsabilitats, fluxos de treball. Això és una mica la nostra conclusió quan vam estar analitzant com estan pensant fonamentalment les universitats els canvis en les competències dels professionals de la salut. Això és simplement una llista. Això en diuen el Medical Artificial Intelligence Readiness Scale, que diu qualsevol estudiant de medicina que surt ja hauria de ser capaç, com a mínim, de contestar totes aquestes preguntes sense gran profunditat, però tenir un coneixement robust i segur de què hauria de saber. Mirant el futur, com passem del pilot a la pràctica real? Per què dic del pilot a la pràctica real? Perquè estem, i potser no tothom hi està d'acord, però és la meva percepció, estem en un país que som excel·lents a l'hora de muntar pilots, però som molt dolents a l'hora de fer que aquests pilots es converteixin en realitat. D'acord? Els motius són múltiples, no els acabarem. Primer hauríem de solucionar alguns problemes d'infraestructura. Per cert, faig un parèntesis. Quants sistemes d'intel·ligència artificial diríeu que estan funcionant dins de la plataforma de salut pública a nivell de sistema? 0. Això no vol dir que hi hagi un metge que en el seu laboratori faci servir no sé què, un metge que en la seva consulta faci servir... No, jo estic parlant de sistema. Parlant d'equitat. 0. 0 a nivell de pacient. En veurem aviat? Sí, se suposa que en veurem aviat. N'hi ha diversos de licitats en aquest moment, però estem al principi. Per tant, el que tenim són molts pilots, però abans que aquests pilots es converteixin en pràctica real a nivell de sistema, hem de solucionar alguns problemes d'infraestructura. Hi ha reptes de desplegament, tal com hem comentat, un nivell són les dades, i aquest nivell no està resolt, per exemple. Hi ha més nivells, no tenim plataformes, el que serien plataformes informàtiques que ens permeten fer inferència d'IA a escala del sistema, etc. Temes d'escalabilitat, tema d'integració dels sistemes en els sistemes hospitalaris, etc. Segon, fent una validació clínica que vagi més enllà de la multicèntrica. La validació científica no és la validació clínica. O sigui, un article publicat a una gran revista està validat científicament, però no clínicament. I la majoria dels nostres pilots no es fan sobre coses que no tenen sentit, es fan sobre coses normalment validades científicament, però no passen a aquest nivell. Per tant, què hem de fer? Jo us diria que avui en dia ja no tenim excusa per no anar més enllà del multicèntric. És que el nostre sistema hauria de funcionar a nivell europeu. No pot ser que els hongaresos no els hi funcioni el que han fet aquí. Per què? Perquè és que tot això es barrejarà. Llavors, hauríem de passar a sistemes de validació clínica que van molt més enllà d'un petit multicèntric amb 3 sistemes. Això, l'espai europeu de dades, potser ens dona eines per fer això, i és una mica el futur, però ho haurem de validar a nivell europeu. Definint els processos de certificació, i això ja veurem si ho aconseguim, perquè cada país ara està disparant una mica cap on vol, i veurem com la llei és comú, els sistemes de certificació no tant, haurem de veure com ho fem això. I per últim, i això si no ho féssim seríem realment burros, és construir un sistema de salut que prengui. Això és complicat. Per què? Perquè penseu que si realment fem una IA a nivell de sistema que funciona, cada acte assistencial genera coneixement. D'acord? És a dir, tenim una font de coneixement al nostre abast que és increïble, però l'hem d'aprofitar.
Si som capaços de que cada acte assistencial s'integri en les bases de coneixement i després siguem capaços d'aplicar intel·ligència artificial a aquestes bases de coneixement, tenim una eina absolutament genial. Èxits i fracassos. Tenim èxits. Sí, ja us deia, en aquests moments ja hi ha licitacions a nivell de sistema de retinopatia diabètica, d'anatomia patològica, d'informació sobre medicaments basades en IA, que tenen tota la pinta que això acabarà funcionant o acabarà disfrutant qualsevol pacient com a mínim de Catalunya. I a nivell de recerca tenim coses que també han demostrat la seva vàlua, com l'AlphaFold, com es dobleguen les proteïnes, que tenen un impacte en la indústria farmacèutica i en el de medicaments absolutament impressionant. I com podríem diagnosticar aquest èxit? Aquesta gent ha utilitzat dades representatives, que és molt difícil, que siguin representatives és molt difícil, una validació molt rigorosa i molt àmplia, han definit un ús real i realista, les dues coses, i s'ha dissenyat amb els professionals i pels professionals, perquè si no tampoc serveix de res. Després tenim grans fails, grans fracassos, per exemple, el sud d'Amèrica. Epic és la companyia del món, la companyia no, és l'organització del món que té més història clínica electrònica a casa seva. És una companyia americana, té centenars de milions i a més unificades, perquè són d'ells, és una companyia privada. Aquesta gent va oferir a tots els hospitals que treballaven amb ells un sistema de predicció de sepsis i ho va fer de forma poc transparent, opaca, etc. Però la gent ho va comprar, ho va adoptar. Al cap de pocs anys, un estudi de la Universitat de Colúmbia demostrava que la fiabilitat d'aquest sistema era la mateixa que tirar una moneda a l'hora de saber si aquell pacient desenvoluparia sepsis o no. I es va haver de retirar de tots aquests hospitals dels Estats Units. Hi ha grans sistemes que han hagut de ser retirats perquè no es van fer bé. I en la majoria de casos, per què hi ha aquests fracassos? Perquè, fins i tot algú us deia, malgrat mostrar bons resultats en fase experimental, no generen valor perquè no escalen, no s'integren, en aquest cas no es validen prou bé, o per últim, no són de confiança pels professionals i els pacients. Si no genera confiança en aquests sistemes dels professionals i els pacients, no acabaran funcionant. I us volia també posar, no sé si coneixeu aquest paper, és molt famós, perquè la majoria de resultats de recerca són falsos. És del finals del 90, del Ioannidis, és molt famós aquest paper. Això us sona una cosa que es diu el p-hacking, la tortura de dades. En l'àmbit biosanitari, el p-value, que és el concepte que ens fa que un resultat sigui significatiu. Bé, el p-value es pot torturar perquè surti. I a finals del 90 es va detectar que el 80% dels articles publicats a grans revistes eren no repetibles. És a dir, s'havia fet tortura de les dades o p-hacking, etc. Això va crear a nivell científic, van tancar revistes, hi ha diverses revistes mèdiques que van tancar perquè van haver de reconèixer que més del 80% dels seus papers eren absolutament falsos, vull dir, no es corresponien a la realitat, etc. I la pregunta és, ara ens està passant el mateix que va passar en aquella època amb la IA. Si tu mires el tant per cent de papers que s'estan publicant a revistes mèdiques on diuen i han fet servir la IA, i han fet servir la IA, és molt gran. Però hi comencen a haver evidències de que està passant una cosa semblant. La IA, igual que l'estadística mal aplicada, produeix resultats falsos. I hi ha gent que comença a pensar, això és de la revista Nature, de fa pocs dies, hi ha gent que comença a pensar en dades, analitzant dades, de que s'està produint aquest efecte. S'ha d'anar molt en compte amb aquelles publicacions que ens diuen que han fet servir ja, perquè és possible que hi hagi errors metodològics greus. Com a conclusions, la xerrada tenia per objectiu convèncer-vos que la IA és una tecnologia habilitadora, no és una finalitat, per tant, ja hem vist el que volia dir habilitadora, i que això vol dir bàsicament que ens hem de centrar en l'anàlisi del valor, d'acord? Que és una cosa que sempre queda pel final, primer ve les llumetes i oh, mira, això no ho podíem fer i ara ho podem fer, sí, però
o allò que comentàveu abans, ens venen coses que no sabíem que necessitàvem, no? Doncs el mateix. L'anàlisi del valor ha de venir al davant, després veurem si ho fem. I el valor depèn de com s'integra amb l'experiència professional o en l'experiència del pacient. L'hem de tenir en compte. El pacient ja està a l'equació i no el podem treure. El context clínic real, i tal com us comentava, pot anar més enllà. Hauríem d'aprofitar que, ja que la intel·ligència artificial requereix de totes aquestes capes tecnològiques i tot això, això ho convertim també en una eina d'equitat. És a dir, és una gran oportunitat per dir, almenys a nivell de Catalunya, que si et tracten a Puigcerdà o et tracten a Manresa o et tracten a Barcelona, el nivell de qualitat, almenys en el que és l'ús de la IA, serà exactament el mateix. I no dependrà que un hospital tingui més fons per comprar un sistema millor que un altre. I la sanitat del futur com serà? Què hi trobeu a faltar? Dades, persones, confiança i ètica. Què hi trobeu a faltar aquí? La IA no hi és. Per què? Perquè la IA, com a bona tecnologia, aspira a el que totes les tecnologies aspiren, que és a convertir-se en una cosa invisible. Estarà allà, estarà sota. És com l'electricitat, no? Hi és. Quan tu la necessites, hi és. La tens a l'abast, la pots fer servir, però no és el protagonista de la sanitat del futur. Les dades ho seran, evidentment, sempre ho seran. Necessitem una medicina basada en l'evidència i les dades ho seran. Les persones ho seran, els professionals i els pacients. La confiança, és a dir, si perdem la confiança poden passar coses molt greus i hi ha vegades que sembla que el tema de la confiança està fallant, és a dir, teràpies alternatives, etcètera. I l'ètica, perquè sense l'ètica no anem enlloc. I simplement un corol·lari, pel que fa a l'impacte en els professionals de la salut, que entenc que sou la majoria de vosaltres, no hi ha novetat. La IA no substituirà els professionals, però aquells que en sàpiguen fer un bon ús substituiran els que no en sàpiguen utilitzar. Moltes gràcies.